per parlar una miqueta del cooperativisme. Ens acompanyen aquí els, tots els companys de, que estaven presentats en el cartell. En Juanito Piquete no ha arribat, però probablement sí que i no ha dit que no vindria. De totes maneres, jo ara li voldria deixar donar la paraula amb el Manjo. La Fundació de Cooperatives molt amablement ens ha cedit el local. Gràcies. Aquest espai és un espai cooperatiu, és un espai recuperat, és un espai que juntament amb altres 7 espais de la ciutat de Mataró, expoliats al llarg de la Guerra Civil, acabada la Guerra Civil, van ser expoliats a tot el moviment cooperativista, doncs hem trigat molts anys a recuperar-los, gràcies a cooperadors que al llarg de tots aquests anys no han defallit en l'intent d'aconseguir la recuperació dels locals. Encara no hem acabat, encara tenim algun local penjat que estem negociant per recuperar-lo i d'aquí ve una mica era situar-vos que en aquest edifici la pretensió ja hem començat, i això ja és bona notícia, hem començat ja, recuperem el Cafè de Mar. Bé, en tot cas, primer diré que aquest edifici era de la cooperativa La Marítima. Quan la cooperativa La Marítima, que era una cooperativa de pescadors i peixaters, ja tenen prou diner per poder fer un local social, edifiquen tot aquest espai, aquest edifici. Què fan? Doncs destinen tota la planta baixa per fer el Cafè de Mar i aquesta part d'aquí per fer una part de lleure. Que això era molt habitual en el món cooperatiu a principis del segle XX, quan les cooperatives amateurs van anar creant. Buscaven el seu espai on poder-se reunir, fer biblioteques, fer cafès, fer tertúlies, on poder ballar també. I amb aquest espai el que fan els pescadors és aconseguir doncs, aquesta part més social de la cooperativa. A dalt el que fan per amortitzar les obres i amortitzar el propi ús de l'edifici és fan uns habitatges. I amb aquests habitatges també amortitzen part de tota la inversió feta. Doncs aquí el que fem després d'anys d'haver recuperat aquest edifici és recuperar el Cafè de Mar, que la cooperativa Ariet, una cooperativa recent creada, serà qui explotarà, qui gestionarà tot el Cafè de Mar. Aquí on estem ara hi ha possibles canvis, però segurament acabarà sent una sala polivalent d'usos com el que estem fent ara, una trobades, conferències, xerrades, exposicions, en fi, tot el que es pugui fer-se en una sala d'actes. I a dalt hi ha dos espais més, que un serà un viver de cooperatives i llavors hi haurà tota una part de despatxos de la pròpia Fundació Cooperadors i d'altres entitats que possiblement vinculades a l'economia social i al món cooperatiu, que possiblement acabin muntant delegació a Mataró Comarca. I una mica era explicar-vos així breument que en aquest edifici volem acomplir totes aquestes finalitats. En els altres espais que tenim repartits a Mataró, hi ha espais que posem a lloguer prioritàriament a cooperatives i hi ha un espai que ens queda, és un escull que tenim, que hem d'aconseguir-lo com sigui i no defallirem en l'intent, que és el gestor franquista que el va tenir, el va regalar a una entitat religiosa. Aquesta entitat n'és legalment propietària, que és la Fundació Sagrada Família, que està vinculada a Sala Cabanyes, i estem parlant del Cafè Nou, que està just al davant. Doncs aquell espai l'hem de recuperar sí o sí, perquè és un local, és un espai robat i per tant doncs, l'hem de recuperar. Estem en negociació per recuperar aquell espai i la finalitat d'aquell espai serà també acabar sent un espai dedicat a tota l'acció cooperativista. Veureu ara properament, el dia 26 d'abril, que s'inaugura el pati del Cafè Nou. Aquest pati ha sigut a través d'acords entre aquesta entitat religiosa i nosaltres i la ciutat de Mataró, que ha passat a ser un espai públic i serà un espai referent perquè el món cooperatiu i l'economia social puguem també tenir un espai a l'aire lliure on poder fer activitats també. Bé, com veieu, la finalitat de tots els espais és aquest, que tots els que realment ens movem en aquest món de l'economia social en podem fer un ús
y que realment sigui perquè ens ajudi també a dinamitzar i a tirar més endavant doncs, a més economia social. Gràcies. I gràcies per facilitar-nos la possibilitat de poder fer servir aquest espai. Un espai que, com bé ell ha dit, pues, forma part de la cultura cooperativista, que és una mica la manera que nosaltres volem reivindicar també, i és el nostre punt de reivindicatiu, i per això fem el congrés aquí a Mataró, aquest esperit cooperativista que en Joan Peiró va portar a terme, sobretot a la ciutat de Mataró. Jo crec que no val la pena més dilatar el tema i li passaria la paraula en el primer ponent, que ens explicarà una miqueta la història del perquè. Abans li he sentit dir l'antropologia del que és el cooperativisme, i sense més preàmbul us presento amb en Josep Lluís Jornet, que ens il·lustrarà. Gràcies. M'han demanat que parli d'això, d'una mica dels fonaments, és a dir, quines raons tenim per pensar que s'ha de canviar el sistema d'una economia capitalista a una economia social i solidària, que en diem. Jo intentaré primer posar una raó òbvia, podríem dir negativa, perquè si no ens anem al desastre. Després, unes raons que siguin de caire etimològic, de caire antropològic, de caire jurídic, de caire polític, per donar pas després a dir i per què uns sindicalistes s'han de preocupar de parlar de cooperativisme i economia social, entens? Que tenen en comú aquestes dues coses. I deixeu-vos com una reflexió perquè pugueu després entrar en el debat. La primera raó per la qual és necessari el canvi, això està ja, podríem dir, avui en dia documentat, hi ha un filòsof català que es diu Jordi Pigem, que explica les mil raons per les quals el capitalisme o el creixement econòmic que tenim ha topat amb els límits del sistema. Llegia l'altre dia un llibre, un article de Marcos Arruda que diu lo essencial dintre del capitalisme és el creixement necessari. Si no creix, el capitalisme mort. Però el creixement i el desenvolupament avui en dia sense sentit ens porta a tots a la mort. Per tant, hi ha una contradicció que o s'arregla o anem tots al trullo. Hi ha un antropòleg català, l'Eudald Carbonell, que diu que estem en una crisi exponencial i convergent. Exponencial en el sentit de que totes les crisis diferents que hi ha, climàtica, de valors, econòmica, financera, han elevat la seva potència al màxim, i convergent en el sentit de que totes convergeixen just en aquest precís moment de la història. I llavors el tio es pregunta, i això a la història i a l'evolució de la humanitat ha passat alguna altra vegada? I diu, sí, ja va passar aquí, allà, i al neolític i tal. L'última va ser la revolució industrial. Com l'espècie humana supera aquests cataclismes? Diu, se cepilla uns quants espècimens, crea un nou paradigma i tirem endavant. L'últim, que va ser aquesta de la revolució industrial, comptant el número d'espècimens, per no dir homo, que se'ns van cepillar, diu que en són comptats 200 milions de persones. Però la capacitat de destrucció que avui en dia tenim i la que teníem en aquells moments fa 60 o 70 anys no té res a veure. Per tant, si tornem a fer altra vegada el sistema que fins ara tenim après, desapareixerem, no allò, desapareixerem com a espècie. Per tant, hi ha un crit, hi ha una necessitat òbvia, clara, jo diria una raó negativa, si voleu, per dir això s'ha d'acabar, això ho hem de canviar, necessitem un altre model de creixement, necessitem un altre model econòmic. Què vol dir? I entrem a les raons positives. Què vol dir economia? La etimologia de les paraules, sabeu que és aquella ciència que estudia l'origen de les paraules. Doncs bé, la paraula economia ve del grec, oikonomos. Oiko és casa. És casa, és el que viu a la casa, és la terra del que viu. I nomos és norma, cuidado, vetllar. Per tant, la economia és aquella ciència, pels grecs, per Aristòtels, per exemple, que estudia les condicions per desenvolupar-se millor la persona que viu en un entorn. Això no és el sentit que li han donat. Aquesta, com a tantes altres paraules, fins i tot hasta les paraules ens roben. Ara, economia vol dir diners,
Economia vol dir acumulació de capital, economia vol dir riquesa material. Llavors necessitem i ens hem d'inventar qualificatius per explicar la paraula que ja tenia un sentit. I en aquest sentit tenim, per exemple, democràcia, es passa, no? Democràcia ja s'ha partit, s'ha canviat a partitocràcia i altres realitats, i llavors hem de parlar de democràcia directa, de democràcia participativa. Doncs economia passa el mateix. Com han perdut el sentit originari de la paraula, ara ens hem d'inventar això de l'economia social i solidària, per dir que és una altra economia diferent de la que volem fer. Per tant, és evident que l'economia que avui en dia tenim no es cuida de la casa ni cuida. La casa seria la terra, seria l'ambient, seria la natura, ni molt menys es cuida del que està dintre. De l'únic que es cuida és d'acumular i de competir. Antropològicament, què ens aporta l'antropologia respecte a això? Quina de les dues economies seria la més adequada al ser humà com a ser que va evolucionant? Això hi ha un antropòleg que es diu Marcos educador popular, antropòleg no és, Marcos Arruda, que va escriure un llibre que se l'ha portat, que es diu Humanizar lo infrahumano, que aquí el Marcos es pregunta, ho llegiré textualment, és l'homo, el ser humà, per la seva pròpia naturalesa, un ser agressiu i competitiu o, pel contrari, és un ser social i agressiu? Diu, depèn de quina sigui la resposta que li donem amb això, doncs explicarem tanta violència, tanta guerra, tanta competició. Si li donem una resposta positiva, doncs no estaríem en conseqüència amb això. Després d'estudiar amb filòsofos i amb savis de tot el món, com Maurice Bondo de la Índia, Teilhard de Chardin de França, Karl Marx d'Alemanya, Maturana de Xile, etcètera, etcètera, la conclusió, cada una d'aquestes coses mereixeria una conferència no de 10 minuts, d'una hora, i una persona que en sapigués una miqueta més que jo, que en sap molt poquet, ser el mínim, lo elemental, el que he sentit, i jo us transmeto, però és suggerent i ajuda a vegades a llegir una miqueta més. Diu, després d'estudiar tot això, diu que allò que, també ho llegiré, allò que ha permès sobreviure l'espècie sobre altres espècies, algunes d'elles ja desaparegudes i molt més fortes que ell, és la solidaritat i la cooperació. I aquestes dues han estat les estratègies evolutives d'èxit practicades durant milions d'anys, fins al punt que formen part de la nostra herència genètica, a diferència de la competició i l'agressivitat o la guerra, que són fenòmens culturals que daten tan sols de 10.000 anys. I és curiós que 10.000 anys, un dia vaig sentir el Pep Riera, que és l'època en què apareix l'agricultura i l'home comença a acumular. Llavors, a partir d'aquí ens hem inventat la guerra i la tensió. Però de natural resulta que som uns sers socials i cooperatius. A la revista Nexe, que és una revista de la Federació... Ui, mare meva, que malament. Pues no farem res. Salto la revista Nexe. Se m'ha acabat el temps, jo no... Bé, des del punt de vista, hi ha una crítica a Marcos que diu que no, això no pot ser així, i el Jordi diu que som Jordi García Gené, que ha escrit un altre llibre que es diu Adéu al capitalisme, que també està aquí, diu que som una mescla de coses diferents. I jo dic, pues mira, però m'elabores encara millor, encara m'interessa més, perquè si sóc així, jo necessito unes estructures que facin que surti de mi mateix el millor i que aquestes mateixes estructures impedeixen que surti de mi allò que no és bo. I amb això, la meva experiència personal, i no em puc allargar més, és que dona més felicitat, dona més sentir-se millor. Raons jurídiques. Sento molt que tingui que ser tan telegràfic. La norma més important de totes són els tractats internacionals. Quin és el tractat internacional més important de tots? La Declaració Universal dels Drets de l'Home. Què diu la Declaració Universal dels Drets de l'Home? L'article 1 diu que tots els éssers humans han nascut iguals. I sempre m'ha cridat l'atenció que aquí s'haguessin pogut callar i acabar l'article i dir, ja està, i no continuen. I diu, iguals en dignitat i en drets. I continua, i diu, i dotats de raó com estan obligats a relacionar-se fraternalment. Hòstima, això és el capitalisme?
Això és l'economia que tenim. Això és lo contrari de tot lo contrari. 200.000 milions s'han gastat en tot el banc en tot el món per sortir-se'n de la crisi financera dels collons. I en canvi, no hem destinat res ni a les desigualtats socials ni a totes aquestes coses. Per tant, aquella economia no va en consonància amb aquestes lleis més importants que no es poden contradir per lleis de menor importància. Manda cojones. Vaig sentir un dia un tal Christian Felber a la televisió espanyola. No puc, ho acabo. Si acabo així... És que no sé acabar. Que a la Constitució alemana i la Constitució austríaca deien que els dos eixos, deia, a la vida, els dos eixos principals són la competència i l'acumulació. Però diu, ben vaig a la Constitució alemana i la Constitució austríaca i diuen que no, que és lo social i la cooperació. Diu, doncs ho hem de canviar, perquè hem de complir la llei i hem de complir la Constitució. Jo, quan el sentia aquell tio, pensava, som tan desgraciats els espanyols i els catalans que segur que aquest article, nosaltres, com va passar amb les coses, com van anar i es va fer la transició, com se va fer, no el tenim. Ah, collons, me'n vaig al Google, poso riquesa, Estado espanyol, Constitució, artículo 128, més o menys, és igual, no el busco. Tota la riquesa del país, sea de la titularitat que sea, sea de la titularitat que sea, sigui del senyor Botín, sigui meva, sigui de la Fundació de Cooperadors, sigui de qui sigui, està per solventar el bé comú. I això és el que fan aquests senyors Rajoy, i això és el que fa el sistema. El sistema fa una cosa diferent. Però si te'n vas a l'Estatut de Catalunya, també diu el mateix, home, també diu el mateix. I encara per això busquem la independència, jo si busquen la independència per això, jo independentista. Però si no, per això no sé si m'interessa massa. Raons polítiques, les raons polítiques és molt alt. Que levanten la mano, tu un dia estàs en una reunió, que levanten la mano els que no són demòcrates, els que són demòcrates, i tot deu aixecar la mà, no hi ha ningú que no aixequi la mà, si n'hi ha algun faixa, no l'aixeca, tots són demòcrates. I què és això de ser demòcrata? Pues la democràcia només és tres valors, ja ho deien els francesos, aquells que la van inventar, la igualtat, la llibertat i la solidaritat. I aquí tindríem que explicar ara què vol dir des d'un punt de vista llibertari, llibertat, que és un concepte molt maco, ja està, però no hi ha temps per tant. Salto i acabaria dient-vos una petita anècdota que explicava ara allà. Jo sóc d'Amposta i a Amposta hi havia la Càmera Rosera, que era el sindicat, i la gent quan deia, on vas al sindicat? I no sé quantos de cooperativa, i era el mateix. I el dia que vaig començar amb aquestes coses, a estudiar-me-les, per què al meu poble el sindicat i la cooperativa eren la mateixa realitat física, eren la mateixa realitat de les persones i els que estaven allà eren sindicalistes, entenia, i em va sorprendre. Llavors, hi ha una arrel comuna, que és doncs, l'esclat del capitalisme, de la classe obrera, que per defensar-se davant l'agressió s'organitza d'una part com a cooperatives i com a subvencions de la Rochdale, hasta els altres després ve el sindicat. Però en el fons estan buscant el mateix. Per tant, hi ha una necessitat de trobar les nostres arrels profundes comunes entre el sindicalisme i el cooperativisme per tirar endavant. Ja està. I ho deixo aquí. Gràcies. I, bueno, a mi, els secretaris d'organització és el pitjor que hi ha en un sindicat i en una organització. I ens toca fer el paper de dolents per sempre i per definició. Per tant, lamento i ha sigut un plaer escoltar-te. Li dono la paraula amb en Ramon, que és del COP57, que tot això del cooperativisme necessita una font de finançament per arrencar. És com a mínim és el que entenem i per tant, Ramon, explica'ns-ho. Bona nit a tothom. Bé, després d'haver escoltat Joan Lluís, és una meravella escoltar-lo i li deia, n'estes dues hores com a mínim, però bueno, jo intentaré explicar una mica des d'aquest punt de vista. Vale. Com estem familiar-ho. Una mica això que deia el Quim, i ho explicaré amb uns temes del tema del diner, que és una cosa important en aquests moments. A veure, unes consideracions prèvies que sempre dic, que són importants per situar-lo. Primer, hem de diferenciar el que és l'estalvi del crèdit. Moltes vegades es confon. L'estalvi no transforma res. Nosaltres voldrem transformar la societat. Els diners posats en un calaix no fan res.
Lo que realmente transforma es cuando aquest estalvi es converteix en crèdit, que es cuando decideix o es decideix que vull fer amb els diners i invertiré cap a un costat o cap a un altre. Lo que ha passat fins ara amb el neoliberalisme és claríssim. El estalvi de la societat s'ha adreçat a operacions especulatives, immobiliàries, etc, etc, etc. Si no hagués fet res, no feia res. Per tant, aquest és el primer concepte. L'estalvi no fa res. El que realment fa o transformarà o té direccionalitat és quan es dona en forma de crèdit. Nosaltres farem un crèdit diferent. Posarem a la persona en primera instància i potenciarem un altre tipus d'economia. Primera. Segona, també molt important. Fins al, aquí el Joan Lluís és un dels que va ser-hi, fins als Foros Socials de Porto Alegre el feia pànic, com una verdadera pànic, parlar d'economia als sectors alternatius. Es parlava de tot, de drets sindicals, de les persones, de les llengües, de les minories, de la dona, es parlava de tot, tot però no d'economia. Feia pànic. I vam començar a parlar d'economia perquè consideràvem que en aquest moment, que després explicarà el Xavi Palos, es va definir amb una trobada que va haver fonamentalment pels brasilenys amb gent d'altres països, em penso que hi ha uns quants catalans i uns quants italians, i algun francès, no d'Europa, com a molt, i es va constituir el que va ser la xarxa d'economia social i solidària que explicarà el Xavi i no m'extendré. Però el que sí que va ser una segona conseqüència d'aquesta trobada, que va ser el següent. Anem a demostrar que hi ha un model alternatiu, perquè fins ara, fins a aquell moment, es parlava molt a nivell teòric, però a nivell pràctic no es trobava alternativa a una cosa que es deia capitalisme. Semblava que no hi havia, no hi havia model, i això que deien els tècnics, deien, és que tècnicament només es pot fer d'aquesta forma, és que només es pot fer de, només hi ha un possible model. I vam demostrar-ho, i com ho demostrarem? No amb grans declaracions teòriques, sinó amb actuacions pràctiques que puguem demostrar pedagògicament que es poden fer les coses d'una forma diferent. Nosaltres entendrem, o començarem a actuar d'aquesta forma, en el cor, que és amb el sistema financer. I anem a demostrar que es poden fer les finances i, pels bancs poden funcionar d'una forma diferent. Prèvia, eh? I ara entro una mica més a la, al quid de la qüestió. El COP, molt senzill, telegràfic. Què som nosaltres? Nosaltres no som ni banc ni cooperativa de crèdit. Què vol dir això? Que no estem regulats pel Banc d'Espanya. En un principi ho volíem. Volíem tenir fitxa bancària. Volíem ser com qualsevol caixa cooperativa o caixa de crèdit o caixa com coneixeu o hem conegut en aquest país. En aquests moments jo estic ja convençut que som feliços de no estar regulats, d'estar al marge del sistema, des d'aquest punt de vista. Per tant, nosaltres no estem regulats vol dir que l'operativa bancària no la podrem fer i la gent, que ara us explicaré com funciona, quan dipositarà l'estalvi al COP, sabrà perfectament que no està garantida per cap fons de garantia com el Banc d'Espanya. Primera, no som banc ni... Som una cooperativa. Què vol dir una cooperativa? Una cooperativa vol dir que té socis. Quins són els nostres socis? Dos tipus. Els socis estalviadors, que poden ser persones físiques o jurídiques, que dipositaran una part del seu estalvi a la nostra cooperativa i vindran els socis a on destinarem els préstecs. Tornem a l'origen de la conversa. Voldrem ser dirigits. I quins seran aquests? Seran entitats de l'economia social i solidària, única i exclusivament. Els nostres diners, els nostres estalvis, només podran anar per aquí. Com aquí no m'extenc, perquè el Xavi us ho explicarà. Per tant, això és el primer. Segon, molt important, com funcionarem? Autogestió. Què vol dir autogestió? Autogestió vol dir una cosa molt senzilla. Col·lectivament ens posarem d'acord amb les regles del joc. Ja està, això és l'autogestió. I distirem el que vulguem. Quan estem qüestionant el banc o estem qüestionant el sistema financer, l'estem qüestionant a dos nivells. Un, el destí del nostre estalvi. Direm, volem que vagi dirigit aquí. El segon, la propietat. La nostra propietat, fixeu-vos, seran les entitats, els socis i les persones que invertiran. Per tant, serà una propietat col·lectiva. No existiran accionistes, no existiran fons de capital. En base cooperatiu, cada persona, cada entitat, una persona, un vot. Sigui ric o pobre, tingui diners o no tingui diners, etc, etc. Però hi ha un tercer molt important, a part del tema aquest, que és que l'autogestió demostrarem que l'operativa la farem diferent. El com ho fem. Què voldrà dir això? Que quan donem un préstec, les garanties que demanarem no tenen res a veure amb el sistema convencional. Quan calculem el preu,
No parlarem d'interessos, que vol dir la remuneració del capital, sinó que parlarem del cost que ens costa fer aquest préstec i parlarem de com volem que la gent que es deixa el seu estalvi intentar que no perdin poder adquisitiu. Fixa't, uns conceptes que no tenen res a veure amb el seu del capital. Per tant, no només és la propietat, no només serà el destí de l'estalvi, sinó també com ho fem. El conjunt o el col·lectiu dels tres és el que constituirà una alternativa. Què més farem? Ho vaig bastant sintètic. Jo diria, us donaré quatre xifres perquè us situeu. Molta gent pensa que quan parlem d'aquest tema, que està tot basat, a més, en un principi per nosaltres importantíssim relacionat amb l'autogestió, que és la confiança. Tot es basarà en la confiança. El Joan Lluís parla que ell ve de la família d'Amposta. Jo sempre poso com a exemple també un exemple de pagès. Tots recordeu, els pagesos feien els acords donant-se la mà, que era una de les relacions que existien. I era basat en un tema molt senzill. Jo et dono la mà amb tu perquè sé qui ets, perquè et conec. Això vol dir moltes coses. Sempre comentem aquestes variables. Vol dir proximitat, vol dir territori, vol dir comunitat, vol dir relacions de veïnatge, etc etc etc. Valors que, fixeu-vos, que s'han perdut en aquesta crisi. Els que han primat són tots els contraris. Individualisme, egoisme, etc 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 etc. Per tant, ho usarem amb la confiança. I abans d'acabar, perquè vaig bé, no? Vale. Abans d'acabar, voldria amb aquest tema reflexionar sobre el tema de la confiança i donar-vos quatre dades perquè us situeu. Molta gent es pensa, quan parlem d'aquests temes, que el cop és quatre amics, que era el que érem al principi, quatre amics, en el bon sentit de la paraula. Clar, en aquests moments hem tancat, l'any 2013, per tenir una idea, 580 entitats associades, de tot tipus, tots de l'economia social. Amb aquests 4 anys de crisi o 5 anys de crisi hem gestionat préstecs per valor de quasi 40 milions d'euros, tot basat en la confiança. I en aquests moments, fixeu-vos que és contra, com dèiem, a diferència del que són els bancs convencionals, hem acabat el 2013 amb aproximadament 200 i pico de sol·licituds de les entitats sòcies de crèdit que només n'hem negat 10. Per tant, hem donat molt de crèdit. I el més curiós de tot és quan es parla d'aquests temes, que dir, bueno, és relativament senzill donar crèdit, què passa? És que pràcticament tenim un índex de fallida molt baix. I no triem a les entitats, sinó que les entitats són conscients de que és el diner de tota la societat i responen. I vaig acabant. Un concepte molt important, no hem tingut mai un euro de subvenció. Fins ara, fins fa 4 dies, la nostra relació amb l'administració pública era igual a 0. No volíem dependre, no volem saber res. I és molt bèstia el que dic, eh? Hi ha gent des del nostre sector que diu, home, potser ens passeu. Però fins ara hem funcionat així. O sigui, la relació era pràcticament nul·la des del punt de vista econòmic. Ens permetia la independència absoluta. Segon tema, fins ara hem sigut, jo diria, un instrument, que això és molt important, tenim molt clar que som un instrument, no un fi, que volem transformar l'economia, que volem demostrar que es pot fer economia d'una forma diferent. El dia que aquest instrument no serveixi, el dissoldrem. Mai hem caigut en l'error de crear una estructura que ens obligui aquesta estructura a obligar-nos a fer o buscar negoci per mantenir l'estructura. Important, eh? La diferència entre instrument i fi. Tercera, en el que es deia, en aquest fins ara que hem fet, element passiu, hem recollit estalvi i hem donat préstec. A partir d'ara, del gener d'aquest any, iniciem un debat intern molt important que considerem que culminarà la primera del 2015, tots els que sigueu socis podreu participar-hi, que volem fer un canvi qualitatiu. Volem que el COP es converteixi no només en un instrument d'intermediació financera, sinó en un element actiu. Què vol dir un element actiu? Un agent actiu que comenci a construir per baix economia en paral·lel. Tenim suficient massa crítica, tenim suficient ja teixit per començar a construir a nivell local, a nivell de desenvolupament local, iniciatives pròpies d'economia. Construir, eh? No només fer resistència, sinó construir. I, per acabant, tres pilars, ens basem. Té que haver teixit social, si no hi ha teixit social organitzat no podrem fer res. Té que haver un instrument financer, aquest cas seria el COP, disposat a finançar aquestes alternatives, i aquí començarem a col·laborar amb l'administració. Amb quina? Amb la local. Perquè considerem
que la economía local es la base de comenzar a construir una economía alternativa. Y ahora sí que acabo. Una cosa que a mí nosotros somos muy prácticos, vam néixer de la necesidad de dar respuesta davant dels temas concretos. Pero una cosa que nos va a hacer reflexionar después, tenemos un problema, yo siempre digo que los autogestionarios tienen un problema, y es que en general son muy bons a nivel de, podríamos decir, temas orales, la transmisión oral la tenemos muy bien, y las escritas son un desastre, nosotros nos pasa el mateix, tenemos poquísimas cosas escritas, todo lo que diem, y algún día pues, nos tendremos que hacer, pero bueno, eso son petits errores. Pero hay una cosa que nos va a hacer reflexionar, como somos muy prácticos, después teorizamos sobre la práctica, y ahora voy a empalmar un tema que ha dicho el Joan Lluís. Cuando nosotros reflexionamos sobre los modelos que hemos agafado como puntos de referencia, que después en todo caso, cuando haya el debate os lo explicaré, hay un tema muy importante, que es que hace 100 años era el tema de las cooperativas y el tema del tema sindical. Es curioso, cuando repasas el mundo cooperativo, te trobes que los dirigentes fundamentalmente de las cooperativas, por ejemplo, cooperativas de consumo, que se juntaban para conseguir productos básicos para la seva gent, eran líderes sindicales. O sigui, pel matí feien de sindicals, dic al matí per dir alguna cosa, anaven a la fàbrica i lluitaven pels seus millors, les millores. Per la tarda eren membres actius de la cooperativa de consum, o del grup de teatre, o de la coral, o del grup d'excursionista, etc. Difícilment podrem entendre un canvi i un futur si no juntem els dos mons. Res més. Gràcies. Bueno, has parlat i ja has adelantat que si ve la presentació del company i amic Xavi Palos, que bueno, una miqueta la seva presència aquí obeeix a poder explicar-nos com es pot construir des d'una manera solidària una economia diferent. I per això s'ha muntat la xarxa d'economia social, que es basa fonamentalment en cooperativisme. Gràcies. Jo tenia el dubte de parlar aquí entre amb vosaltres, més que de l'economia solidària, que realment entre les dues intervencions del Ramon i el Joan Lluís, penso que déu-n'hi-do, era una miqueta com anar articulant això, no? I com fer aliances, com fer vincles amb aquesta gent, que diem sindicalisme, família llunyana o entroncada, o a vegades en camins paral·lels, a vegades divergents, etc. No? Per tant, tenia el dubte de si enfocar-ho d'aquesta manera. Ya no sabía si enfocarlo de una manera provocadora, ¿no? Depende de la gente que había y la cantidad, ¿vale? Como ya son un mes que al principio pues bajaremos el to, ¿vale? Pero sí que una miqueta lo que volíem fer es, yo pienso que el sindicalismo, el cooperativismo, la economía social, las formas que puguem donar, s'han parlat de que son primer. Yo pienso que las dos tienen unas cosas en común, que son prácticas alliberadoras. Yo pienso que el sindicalismo que se está practicando por parte de la CGT, entre otras, y la banda de la economía solidaria, estén hablando de que la importancia del com. Para nosotras, la finalidad no justifica, según quines cosas, y estén de una molta importancia a com fem las cosas. Yo pienso que la gent que estén practicando economía solidaria, lo que estén fent, sobre todo yo pienso que serían el conjunto de gent impacients. Son los impacientes con alguna dosis de coherencia que nos van plantejar, yo en el meu cas, que bueno, que estaba bé lo del tema del sindicalismo, pero que era una miqueta, a mí personalmente, aburrit estar en las reuniones por la tarde, a mí me tocaba hacer lo del sindicalismo por la tarde, ¿vale? Y trabajar evidentemente para el matí, jornada completa, y bueno, denunciar, reivindicar, etcétera, etcétera, pero al final, ¿qué deies? Bueno, ¿y al final qué? ¿No? Y el que aquest al final te planteja, de, hostia, pues mira, con todas las contradicciones que té, porque tenim moltes, pero moltes, no os puedo imaginar, bueno, tothom tenim contradicciones, evidentment, amb totes aquestes contradicciones es van dedicar a començar a construir, ¿vale? El construir, yo pienso que hay una de las frases, ¿no?, d'aquest congrés, del crear revolució, o la revolució es crea, o algo más, pero bueno, yo, por ejemplo, yo había agafat una frase de, estem parlant de 1901, revolucionar, ulleres, porque al recordarme al 1901 me he recordado que necesito ulleres. A ver, revolucionar es transformar. La feina a fer no es de mera reacción contra allo existent, sino y principalmente de acción a favor del que ha de venir. La labor cooperativa es labor de acción social, eminentment positiva y de construcción de un nou món. Joan Sala Santón, de 1901.
que podrían relacionar para crear un guin de complicidad amb vosaltres amb aquello del llevamos un mundo nuevo dentro de nuestros corazones, ¿no? Del San Buenaventura, ¿no? Por tant, en aquest sentit, jo penso que jo he notat a faltar, ¿no? En les pràctiques a nivell sindicals és aquest, ja sé que evidentment con les hòsties que s'estan rebent, pues ja tenim suficient con anar para hòsties, ¿no? Para retallades, para l'estat de benestar, etc. Però crear aquests vincles, ¿no? De complicitat que a vegades penso que han sigut, bueno, trencats o per la dinàmica o per els ritmes, etc. ¿No? Jo penso que des de l'economia solidària el que estem articulant, i en concret la xarxa d'economia solidària, és totes aquestes pràctiques. Nosaltres estem parlant més que de fer economia, conjunt d'actes econòmics o de gent que estan fent formats econòmics. Estem agrupant, estem articulant no només economia en el sentit no clàssic, evidentment, clàssic en el sentit que deia grec de Joan Lluís, les típiques cooperatives de treball. Estem intentant agrupar cooperatives de consum, grups de consum, gent que s'està plantejant el consum d'una manera diferent, un consum responsable, un consum conscient. Estem agrupant finances ètiques, estem agrupant formes d'economia col·laborativa des de Banc del Temps a mercats d'intercanvi. Tota aquesta gent que diu, hòstia, i com ajuntem tot això? No? Bueno, és el que estem articulant des de la xarxa d'economia solidària i amb els objectius següents, no? Crear eines perquè puguin fer intercooperació entre la gent. Nosaltres l'objectiu seria crear mercat social, i també podríem parlar de la paraula mercat i tot el que comporta això, però seria mercat social. No? I en aquest cas, clar, el mercat social com a transaccions entre els diferents productors i consumidors conscients, doncs penso que aquí entrem tots, no? Des del món sindical, el món cooperatiu i el món de l'economia social i solidària en un sentit ampli. No? Estem dotant-nos d'eines, no? En el sentit d'una eina per dir, tenim les contradiccions aquestes que comentava, evidentment, tenim que analitzar-les, tenim que millorar-les. Una forma és donar tanta importància com l'econòmic, també la importància a lo social i crear uns indicadors per a les empreses i entitats. I diem empreses i entitats, en aquest sentit, que seria un altre dels temes que podíem crear debat, no? Som empreses. Encara que el tema etimològic, no entrarem en el tema etimològic d'emprenedors, en aquest cas ens reconeixem empreses. Simplement que les empreses sense més no significa res, i a nosaltres sí que hem afegit sempre el de l'empresa cooperativa. I en aquest cas l'adjectiu qualificatiu qualifica realment. No? Per tant, les empreses i entitats de la CES estan dotant-se d'unes eines des de la fira, des d'un mercat ecosol, des de crear monedes socials complementàries per a anar tancant processos entre la diferent gent, entre, bueno, el balanç social, relacions que estem tenint d'intercanvis, col·lecció de llibres i tot això. Això és el que estem dinamitzant dintre de la modèstia que tenim. Estem parlant de que estem agrupant un centenar de persones, un centenar d'entitats i un centenar de socis individuals. L'origen, com me recordava el Ramon que expliqués, és un origen tropical, encara que els quatre que estem aquí tampoc som aquí de la trova tropicana, però sí que l'origen és un origen de que la gent que va anar de Catalunya al Fòrum Social Mundial de Porto Alegre es va impregnar, per no dir enamorar, del procés de les xarxes de socioeconomia que hi ha ahí, socioeconomia popular, i es van quedar impregnat primer de la importància de los objectius aquests, de la transversalitat. Aquí estàvem acostumats a treballar cooperatives de treball per una banda, cooperatives de consum per una altra banda, no? En plan, que evidentment hi ha sus especificitats, però amb uns vasos estancos. No? Entonces, en aquest sentit, l'obertura aquesta més d'objectius que van aportar els aires tropicals des del Fòrum Social Mundial és el que a partir de fa 11 anys exactament va començar la CES i va començar, encara que el nucli dur i més important són cooperatives de treball, però cada vegada s'estan agrupant més entitats d'economia, diguem, informal o no formal, mercats d'intercanvi, grups de consum, etc. No? I amb tot aquest voltant de gent és el que estem articulant, bueno, baixo, sota els fonaments que hem comentat dels altres dos companys, no? Una economia al servei de les persones, sobretot, i intentar canviar aquest món. Gràcies, Xavier, per explicar-nos una miqueta aquesta xarxa d'economia solidària. La xerrada d'avui l'havíem pensat una miqueta, doncs, amb això, no? Des dels inicis, com finançar-la,
quin és el món, que, com podem estructurar-lo i tal, i faltava un peu, no?, en aquesta taula ben muntada, que n'hi havien posat dos per assegurar-la, dos experiències, el que passa que si el Juanito ens ha fallat, doncs un altre dia tindrà l'oportunitat. I el que volíem incorporar era l'experiència real de com es viu una cooperativa i com es fa i com funciona una cooperativa. Vam pensar, doncs, que la persona més adient, o una de les persones més adients que tenim aquí a Catalunya, és en Ferran Aguiló, que n'ha fet moltes i ha participat moltes i engega moltes cooperatives. Per tant, Ferran, agrairíem que ens expliquessin. Gràcies per convidar-me a la xerrada. Particularment per mi i per una qüestió de recorregut amb la última meva fase com a cooperativista, com a assessor, a altres cooperatives, he tingut el plaer d'estar en aquest espai amb companys de Mataró pensant en com podíem fer que això tingués vida, aquest espai, no?, el Cafè de Mar. I per tant, tornar aquí és una satisfacció. Després insistia en una qüestió que ell em presentava aquí com, vamos, el rei del mambo del muntatge de cooperatives. Que sapigueu que amb aquesta taula jo calculo que sumem més de 150 anys de cooperativisme, els que estem aquí. Vas comptant el temps que portem i, bueno, no solament són les canes, les compartim tots, sinó que tots compartim molt recorregut cooperatiu. Era una manera de dir que aquí, com en l'àmbit cooperatiu, tots som iguals i tots podem aportar cadascú des del seu costat. No? M'ha agradat que comencés el Joan Lluís parlant de l'Eudald Carbonell, perquè considero que fa aportacions molt interessants sobre el tema d'entendre la cooperació des del punt de vista antropològic i gairebé biològic. Us recomano el seu darrer llibre, que es diu L'antropòleg i el futur, i que l'ha escrit d'una manera molt entenedora perquè li escriu al seu fill, que en aquest moment té 2 anys aproximadament. I per tant és molt, molt interessant perquè ens aterra a una ciència com és l'antropologia i la història d'una manera molt fàcil. I amb l'àmbit que dedica a la cooperació, planteja el que ha dit el Joan Lluís i ens explica que la cooperació, abans de que fos entre homes, ja els primers organismes vius que no tenien ni nucli per fer front a les situacions d'adversitat de canvis climatològics profuns que hi havia a la Terra fa milions d'anys, van aconseguir prevaleixer aquelles que van ser capaces d'actuar amb simbiosis i col·laborar, inclús sense nucli, que vol dir que no tenien ni una puta neurona, i van, amb aquesta adaptació van progressar. Posteriorment explica, i ho ha explicat en diferents textos, que s'ha descobert investigacions de la fase neandertal de que la col·laboració va fer que fossin capaços de nodrir-se i estimular el creixement d'un cervell més gran a partir de la cooperació i de la col·laboració. Era una mica per enllaçar amb l'altra punta de la taula, perquè hem arribat al final. No? D'alguna manera enllacem amb aquest recorregut amb el que la col·laboració i la cooperació és la màquina que ha fet que realment es pogués canviar en el sentit positiu. El que l'Eudald Carbonell diu, ens vam anar humanitzant. Evidentment, com deia el Joan Lluís, les guerres ens deshumanitzen, no cal insistir-hi sobre el tema. Abans d'entrar en el tema de la cooperativa, com a fórmula econòmica de gestió d'aquesta alternativa, el que diem al capitalisme, jo voldria veure una mica, perquè així m'ho demanaven, no?, amb la situació actual, què significa la cooperativa en la gestió de la problemàtica de la crisi, no?, com afrontar el canvi econòmic o les possibilitats de sortir de situacions econòmiques desesperades amb noves fórmules. Una seria la cooperativa. Però jo procuraria situar en el context actual la cooperativa, l'alternativa econòmica, dintre d'un context més ampli, que és el de l'emprenedoria social col·lectiva. Malauradament, des del sistema convencional, des del nostre govern aquí a Catalunya i del govern a nivell espanyol, ara se'n parla d'emprenedoria com una manera de sortir de la crisi. Però és la mateixa, és emprenedoria individual, competitiva, espavila't, capitalitza l'atur, munta't un negoci i a cop de colze t'obriràs pas. Aquest tipus de model és el model capitalista i és el que ens ha portat a la situació actual. Per tant, no repetim els mateixos errors perquè anirem al forat. Aquesta és la primera. Quan jo parlo d'emprenedoria social col·lectiva, evidentment una part que és emprenedoria social col·lectiva i a més econòmica és la cooperativa. Però és que emprenedoria social col·lectiva és la que feien els neandertals per caçar mamuts i emprenedoria social col·lectiva és la que fa la PA per defensar el dret a l'habitatge. I emprenedoria social col·lectiva són les marxes que van anar a Madrid el cap de setmana passat. Davant de determinades situacions hi ha dues maneres d'en sortir-se. Sols, cadascú pel seu costat, a cops de colze, competint o col·laborant. La col·laboració, la cooperativització és la manera humana de fer front als reptes de continuar caminant cap al futur i que sigui un futur sostenible.
A partir d'aquí sí que ja podem anar a parlar del tema de la cooperativa. Parlar de cooperatives, siguin de consum, siguin de treball, siguin de serveis, és parlar d'economia. Entre nosaltres seria parlar de la nostra economia. Jo intento sempre diferenciar perquè, com deia el Ramon, hi ha hagut una certa prevenció, al·lèrgia o contraposició gairebé a parlar d'economia perquè es considerava que parlar d'economia era parlar de capitalisme i fer economia era fer capitalisme i per tant els moviments activistes, alternatius, etc. eren molt resistents a entrar en aquest terreny. Hi havia una contradicció, estaven fent discurs de canvi i treballaven de pitxeros explotats amunt i avall. Nosaltres el que plantegem és que hi ha una altra manera de fer economia. L'economia d'ells és una economia bàsicament crematística. La nostra és una economia al servei de les persones i del planeta. Nosaltres volem una economia en la que el centre, i això ja és valor cooperatiu, sigui la persona i no el capital. Quina és la diferència entre una empresa convencional i una empresa cooperativa? El fet de que una, la cooperativa, el centre és la persona i el capital, els diners, són una eina, mentre que l'empresa capitalista, el centre és el capital i l'eina són les persones. Aquesta primer anàlisi tan bàsic ja diferencia molt quina és un model d'economia i quin és l'altre. Però parlant de qüestions que ja són globals a nivell social, hem avançat, no?, amb aquest procés d'humanització cap a la democràcia política, que tindria que ser més participativa, més horitzontal, més directa, per descomptat. Tenim una certa democràcia social en la qüestió de que hem lluitat per aconseguir una sèrie de serveis, d'accessos a determinats nivells de confort, de formació, etc., que han sigut importants, però la més difícil de lluitar i que moltes organitzacions que han generat alternatives, ja no parlo dels grups activistes, sinó inclús de grans partits i organitzacions polítiques i fins i tot sindicals, és que no han entrat en el terreny de la democràcia econòmica. Entrar en el terreny de la democràcia econòmica vol dir que el capital, els recursos, com deia el Joan Lluís, amb les diferents declaracions que hi ha fundacionals de determinats països o de drets, es parla de que la riquesa és una qüestió col·lectiva, del comú. Però la democràcia econòmica ha sigut una qüestió que han deixat d'incloure dintre del seu discurs d'alternatives des dels partits socialdemòcrates, els deliberats i fins i tot molts sindicats, que en determinats moments el que han fet ha sigut posar-se al servei de que continuï funcionant la màquina en la mateixa direcció. La cooperativa en aquest moment el que planteja amb la situació de crisi és la possibilitat de que emprendre per sortir de la situació actual és més fàcil quan ho fem col·lectivament. Quan ens trobem dos o tres persones amb una expertesa, amb uns interessos per treballar en un determinat sector i busquem el suport dels uns i dels altres i creem una estructura de democràcia econòmica amb la que les persones són una persona, un vot, som iguals, amb el que compta és el treball, el que compta és l'aportació de coneixement i no el capital, i el capital és una eina. Les estructures cooperatives tenen un recorregut llarguíssim. Jo normalment quan vaig a donar xerrades sempre m'emporto llibres, com he posat aquí, en el que es vegi que fa molts anys que tenim textos. Quan es parlava aquí ara de que la gent que eren líders sindicals estaven al matí treballant als anys 30 a la fàbrica i després estaven a la cooperativa de consum, és perquè el recorregut de les cooperatives és molt antic, formalment, com a estructura econòmica cooperativa. Per tant, no ens estem inventant res de nou. Lo important és que la gent entengui que quan estem parlant de cooperatives estem parlant d'una estructura econòmica sòlida que, com veieu, té molts recursos generats dintre de la seva pròpia xarxa i que a més assumeix un repte que és el que ens ha fet dir: no podem esperar a que el capitalisme caigui sol, no podem esperar a fer una revolució que ara ja es veu que no podrà ser d'un dia per l'altre, ens aixecarem igual que aquesta nit o demà canviaran l'hora, doncs t'aixeques el dia següent i ja ha arribat la revolució. Això no serà així i les cooperativistes hem assumit un repte molt gran, que és dir, anem a fer economia i anem a fer economia dintre del context capitalista, assumint les contradiccions i les friccions que significa construir alternatives de referència del món al que aspirem aquí i ara. No ens esperem, les anem a demostrar ara. Jo penso que és molt important pensar en el cooperativisme com una qüestió que ens prepara per una situació de canvi. Max Neff, que era un economista xilè, ja fa bastants anys plantejava que el sistema capitalista podia patar per dues qüestions importants. Una per una crisi financera, n'hem tingut una i sembla que se'n surt, i una altra per una crisi ecològica. Aquesta, si arriba, no ens en sortirem. Per tant, el que nosaltres plantegem com a cooperativistes, com gent vinculats a l'economia social i solidària, és que hem de començar a construir els referents ara. Perquè Max Neff deia,
arribi quan arribi, i si nosaltres col·laborem a que caigui millor, caldrà que estiguem preparats per gestionar la nova realitat. I la nova realitat cal gestionar-la des de l'experiència. I l'experiència és fer pràctiques d'economies diferents que ens permetin que en cada crisi del capitalisme nosaltres no baixem a zero, sinó que haguem sigut capaços de construir estructures sobre les que nosaltres puguem anar fent pública la nostra alternativa i anar-la consolidant. Això és el cooperativisme. D'alguna manera, i per acabar, perquè parlar de cooperatives és una qüestió extensa que està molt documentada, jo sí que el que diria és que tenim que fer allò que deia García Oliver, que era un dels membres de la FAI i de la CNT. Per arribar a la revolució, que no sabem quan arribarà, primer tenim que fer molta gimnàstica revolucionària. La gimnàstica revolucionària, una d'elles, és el cooperativisme en l'àmbit de l'economia. I estem fent una gimnàstica que ens serveix per preparar-nos i ens serveix per anar creant l'estructura que sigui capaç de visualitzar que existeixen ja alternatives i que si som capaços de fer-la madurar suficientment, en cas que la cosa vagi maldada, tindrem l'oportunitat, com la vam tindre el 36 i no ens va anar bé, de canviar la situació definitivament. Per això el cooperativisme és imprescindible en la construcció de nous models. No serà l'única, per això jo parlo d'emprenedoria social col·lectiva. Caldran molts més altres agents que intervinguin en molts més altres aspectes de la dinàmica social. Però en el terreny de l'economia és imprescindible que el cooperativisme s'empoderi, creixi i vagi ocupant totes les estructures econòmiques per exemplaritzar que es pot fer tot això d'una altra manera. Moltes gràcies. Bé, ens havíem plantejat una miqueta que després de les intervencions a mi em tocava moderar qualsevol pregunta que es vulgui fer des de qui estigueu aquí davant nostra i jo pues, us passaria el micro i de més. A veure, a mi se m'acut d'entrada, com a sindicalista que fa molts anys que estic vaig a començar a la CNT i després a la CGT, sempre he viscut aquest lligam i sempre m'ha agradat molt aquest lligam que hem tingut i que heu repetit tots, cada un de vosaltres quatre, aquest lligam que sempre hem tingut el sindicalisme més revolucionari que nosaltres en diem amb el cooperativisme com a eina transformadora de la societat. Si avui en dia nosaltres, com a CGT, que portem un dels eslògans dintre dels eslògans, per dir, o marques o maneres d'entendre que té que haver-hi en el futur, que ha de ser el repartiment de la riquesa i el repartiment del treball, nosaltres veiem que l'única manera de repartir la riquesa i repartir el treball és perquè, evidentment, les formes d'explotació no existeixin i les empreses han de funcionar d'una altra manera. No? Aquesta manera de funcionar, que vosaltres esteu explicant com a cooperativisme i ja ens ho van explicar els nostres avantpassats abans del 30, de que funcionava d'una manera diferent en l'explotació, aquesta manera de funcionar és absolutament creativa, absolutament substitutòria del que hi ha i a més revolucionària, amb el sentit de que la revolució no es destruir, sinó que la revolució es crear, com deia en Joan Peiró. Aleshores, aquesta manera de fer i d'entroncar, avui en dia amb aquestes grans empreses, macroempreses i macro teixits industrials que tenim, com podríem arribar a transformar aquestes macroempreses i aquestes necessitats o això que ens donen aquestes macroempreses a el que realment l'home i l'ésser humà, l'home i dona, l'ésser humà necessita amb aquest de cooperació, d'acompanyament, d'enfrontar la vida i de poder viure d'una altra manera que no l'actual. Jo us faig aquesta pregunta i la llenço així. Jo, a veure, sí, la pregunta m'agrada. Jo diria diverses coses. La primera és recomanar la visió d'un documental que han fet l'Antoni Castells i un grup de gent sobre les col·lectivitzacions del 36 al 39 a Catalunya, que segons Noam Chomsky va ser l'última autèntica revolució que s'ha fet a Europa. Diu que és un documental maquíssim on t'explica amb tot detall com els treballadors se van apoderar de les fàbriques i com les van fer funcionar perfectament. Per tant, jo penso que això és una primera consideració que cal tindre present. Conseqüència, doncs, els senyors sindicalistes hagan el favor d'estar sentaditos i no se mueven, que quan se col·lectivitzen les fàbriques ja se moveran. Home, no, perquè no arribarà.
Yo creo que cada uno de nosotros, cada día, fem actes de economía que puede ser o capitalista o solidaria. Tú verás. N'hi ha algunos que esteu parats. Bueno, cobres la nómina, ¿dónde la pones? Es igual. Incluso arribo aquí y has d'anar a comprar llet. Tú sabrás de quina classe la compres i et compres un Nescafé, tu sabràs si eres de la classe Nestlé, perquè ja està li diem per dir cafè soluble, li diem nom d'una marca capitalista, explotadora del tercer món. Bueno, cada acte que fotem, el posem això. Si al fi, els que tenen la sort de treballar i guanyen més de 1.000 euros i poden estalviar una pela, la porten al COP57, la porten a un banc ètic o em la porten. Jo crec que això són actes, com deia el Ferran, que van traient del món capitalista i anem transformant les coses. Llavors, com a sindicalistes, deixa'm explicar una anècdota que la tenia apuntada aquí que no d'això i que té una certa relació, no directa amb aquesta pregunta. Va, amb un congrés, ja m'acabava de jubilar, però per la inèrcia vaig anar a un congrés de dret laboral i venia un catedràtic d'Albacete que es diu Antonio Bailos i aquell paio va dir: a salario cero, trabajo infinito. Hosti, i jo em vaig quedar com bé en visió i dic, què ha dit aquest paio? Entens? Si tots treballéssim gratis, hi hauria feina, però brutal, brutal, no ens l'acabem. A la Xes, el Xavi, que està contractat a mitja jornada, té un exèrcit de pulules i de formiguetes al seu voltant que fan treball voluntari i no cobren un duro. I més que volguessin treballar, n'hi hauria. Per tant, on tenim el problema? El problema el tenim amb la riquesa que produïm amb aquest treball que fem. Que aleshores n'hi ha un 1% de la població que s'ho queda pràcticament tot, un 90%, i el 99% ens hem de repartir el 10%. Clar, no n'hi ha prou per tothom. I aquí és on tenim el problema. Per tant, jo penso que aquestes coses cal denunciar-les, cal prendre consciència i cal que anem, podríem dir, donant petits passes en aquesta direcció. Una de les coses que suposo que no he hagut temps d'explicar és la moneda social. Vull dir, bueno, doncs és un instrument més que jo no l'acabava d'entendre perquè no totes les monedes socials, la turuta de Vilafranca, el no sé com se diu, el de Vilanova, els de, com se diuen, els de Girona, l'ecosol nostre de la xarxa, perquè no s'ajunten tot, doncs resulta que no, que està molt bé que cada una tingui la seva independència i la seva separació. Per tant, jo penso que aquestes coses és molt important, a part de les grans paraules, a part dels grans, si un dia podem col·lectivitzar les fàbriques i autogestionar-les, és que cada un fem aquestes coses i les anem mentalitzant. Jo reconec que jo he passat 40 anys fent d'advocat laboralista i per tant doncs, vaig anar evolucionant. I aquestes qüestions les plantejava més aviat en els expedients de regulació d'ocupació. Fora dels expedients de regulació no hi havia. Aquí sí, bueno, i ara ja m'enrotllaria massa. Bueno, jo és que respecte a aquesta qüestió d'aquesta dinàmica entre cooperativisme i sindicalisme, no? Que sí que és cert que hi ha hagut aquestes situacions a determinats líders sindicals que després a la tarda estaven a la cooperativa de consum o com deien, a les activitats culturals, no? Però també hi ha hagut rifirrafes entre els sindicats i les cooperatives, perquè en el moment de la Revolució Espanyola els sindicalistes de la CNT es van presentar a les portes de les cooperatives a dir que venien a col·lectivitzar el que hi havia allà. I els cooperativistes li deien, però si ja està col·lectivitzat, tios, no podeu col·lectivitzar dues vegades una cosa que ja està col·lectivitzada. Vull dir, d'alguna manera, a vegades ha resultat difícil, sobretot des de determinades postures, una mica, jo diria, que estretes de mires entre el sindicalisme i el cooperativisme, de pensar que, en el fons, els cooperativistes eren com petits empresaris agrupats que miraven per lo seu. No? Jo penso que hem anat trencant amb aquests motllos, ens anem entenent, els sindicalistes i els cooperativistes, alguns també continuen ballant entre un espai i l'altre, perquè evidentment qualsevol sindicalista pot ser soci d'una cooperativa de consum. Ara també, no cal esperar, es pot ser ara ja. No? Però que d'alguna manera jo penso que s'ha de reconèixer que hi ha hagut visions, diguéssim, contraposades entre uns i altres, però que jo penso que amb aquesta qüestió de que tots col·lectivament estem treballant per canviar de fase, per generar alternatives,
Segurament seria interessant entrar en un terreny que és molt important i que el sindicat, jo penso, els sindicats tenen el repte d'afrontar-lo. I és passar de la fase, diguéssim, reivindicativa a la fase constructiva. Com es pot construir des de l'alternativa sindical sense tornar directament a demanar la propietat dels mitjans de producció? Clarito, vull dir. Jo penso que no és el mateix la cooperativització que la col·lectivització. El que es va fer a la Revolució Espanyola no era cooperativitzar les fàbriques, era col·lectivitzar-les. Tenia uns altres mecanismes. Però va haver-hi tot un aprenentatge de gent dintre de les fàbriques que s'interessava pel funcionament de la fàbrica fins al punt de, en un moment determinat, que el patró s'anés i ell gestiona la fàbrica. Perquè havia hagut aquesta gimnàstica revolucionària. Jo penso que els sindicats, no sé fins a quin punt, donar recomanacions als uns als altres pot semblar una pedanteria, però no estaria malament començar-se a plantejar la possibilitat. Jo recordo en els anys 70 que hi havia fàbriques, per exemple a França, que es qüestionaven el fet de que si estaven fent un determinat tipus de producte, la gent que estava als comitès d'empresa es plantejaven el fet de que deixar de produir aquell bé que no tenia una utilitat perquè era realment especulatiu o superficial, i es plantejaven què farien amb la fàbrica en cas que fos seva. Segurament tindrem que començar a pensar en aquestes qüestions, no? Tots, no solament els sindicalistes, però sí que és important que tots i totes tenim que passar d'aquesta fase reivindicativa a la constructiva, no? Perquè si no, cada vegada que s'acaba un procés de lluita, un procés reivindicatiu, tenim una certa tendència a deixar en mans de l'Estat o del mateix capital la gestió de la continuïtat, inclús guanyant la lluita. Guanyem més drets sindicals, vale, ja està, tenim més salari i tal, però bueno, el que continua traient la plusvàlua és el mateix. Aconseguim un centre cívic, perfecte, però després qui ho gestiona no són nosaltres, sinó que és l'Estat o és l'Ajuntament. Jo penso que és molt important aquesta dinàmica col·lectiva, autogestionària, cooperativitzada, però no solament en el terreny de l'economia, que aquells passos que anem donant vagin deixant a darrere estructures sobre les quals puguem realment funcionar amb l'exemple de la societat que volem. I això val per la PA, i val per drets sindicals, i val pels mateixos cooperativistes. Tenim que generar estructures que puguin transcendir i que puguin majoritàriament acollir a nova gent. Els referents han de ser de continuïtat. Patar el sistema capitalista és una qüestió que s'ha provat moltes vegades, no? O sigui, hi ha gràfiques de conflictivitat, si ho representéssim amb una gràfica, en el que augmenten les contradiccions i arribem a punxar el terreny màxim que significaria el trencament del capitalisme. El capitalisme és molt fort i tornem a baixar. Lo important és que quan baixem no baixem una altra vegada a zero, insisteixo. És molt important de cada lluita, de cada reivindicació, construir qüestions que quedin com a remanent perquè amb el pas següent puguem sortir des de el que és l'estructura de la xarxa, el que és l'estructura d'una organització social vinculada a la qüestió de l'habitatge d'un perfil més alt i ben organitzada, d'una gent que qüestiona la sanitat i es planteja estabilitzar no solament la lluita, sinó plantejar-se com organitzar-se permanentment com usuaris i usuàries. Jo penso que això és molt important. El cooperativisme, el cooperativisme econòmic parlo ara, com estem lligats a l'economia, tenim un avantatge molt important, i és que quan optes per ficar-te en el terreny del cooperativisme, com estàs fent economia, la teva vida com a persona depèn de l'estructura amb la que treballes. No és el mateix que ser membre d'una campanya reivindicativa. La tentació de tirar la tovallola quan s'acaba el cicle perquè ja s'ha guanyat o perquè s'ha perdut, doncs te'n tornes a casa. La cooperativa et demana continuar perquè estàs actuant allà com a persona i t'hi va el projecte. Això és molt important. Dic, una qüestió important a parlar del cooperativisme, com parlava abans, és que la gent està junta pel projecte comú que tenen, no pel salari. Això és cabdal, és un canvi de consciència importantíssim que canvia la manera d'entendre la realitat. Estem junts perquè tenim el mateix projecte i el projecte ens dona qualitat de vida, però no solament econòmica, sinó perquè fem el que ens agrada o ho procurem. I això és molt important també. Depèn del subjectiu, depèn dels mitjans, depèn de l'equip, doncs hi ha moltes variacions. Clar, nosaltres aquí representem una miqueta monocolor, som bastant avorrits en aquest sentit perquè no ens baralleguem entre nosaltres, perquè clar, a part que ens coneixem i ens estimem i tal, no? Però la veritat, el model nostre és diferent a los que has comentat tu, no? De lo de Mondragón,
inclús a la Fageda, en aquest sentit, amb tots els respectes. No? Jo penso que, clar, nosaltres el que estem representant, si és que representem algú, ningú ens representa, però estem parlant del model transformador. Jo penso que la diferència, quan nosaltres ens vam ficar lo de solidari en compte social, perquè ja s'estava aprofitant-se ja el nom, per dir una manera, era una miqueta que érem les entitats, els que tenien un projecte, a part d'un projecte comú, col·lectiu, gestió democràtica, etcètera, etcètera, una miqueta la gent que, a més, no ens conformaven amb la societat que teníem i volíem transformar-la. Jo penso que els altres, els models que has pogut comentar, ja està bé que hi hagi una gestió democràtica de l'empresa, evidentment, cooperatives grans o macrocooperatives, encara que no siguin en la nostra òrbita, completament millor que qualsevol economia convencional, està claríssim, no? Però jo penso que hi ha unes diferències molt grans, no? Que en aquest cas nosaltres no estem més per un treball de xarxa, no? Quan el Quim comentava abans quines solucions alternatives a grans no sé què, és que jo ni me les plantejo, perquè potser és que ja no tindrien ni que existir. Clar, dius, hòstia, quina solució tenim del cooperativo a la crisi de la SEAT? Bueno, no sé si tindrien que tenir ni siquiera alternativa per la SEAT i convertir-lo en honor al Vicenç, que sempre estava con Adèria aquesta de convertir-lo en una fàbrica de bicicletes, no? Però bueno, que era, a part de qüestionar el producte, de qüestionar, etc., jo penso que depèn del tamany, hi ha coses que ja s'escapen de la forma humana quan parlem de l'economia al servei de les persones. Jo penso que, i més con les avantatges que tenim ara tecnològiques, hem d'anar cap al treball a la xarxa. No? Entonces, en aquest cas, jo penso que el model mondragonià podria tenir el seu sentit, i ho podria tenir en el sentit de l'etapa d'industrialització, etc., però ara, amb el funcionament de temes de xarxa, etc., etc. No? Jo penso que ahir va haver un model copiat, encara que sigui amb una gestió més democràtica que altres empreses, però sí que va ser copiar un calco del model de gestió convencional, per tant, ahir les ha passat factura, està claríssim, no? Quan han volgut, perquè en alguns casos han volgut recuperar, diguem, les essències del cooperativisme, ja estaven perduts, ja no se sentien partícipes del projecte, sinó era simplement, pues bueno, me diuen que soc soci, però eren puros treballadors assalariados, no? D'essència i d'espírit, no? Per tant, ahir no podien canviar res, ja està. Que millors directius perquè en compte de l'escala salarial de 1 a 3.000 la tenien 1 a 30, pues vale, millor, ja està, no? Com la diferència de sindicat, pues que millor alguna secció sindical d'algun sindicat que una altra, pues bueno, però en aquest cas la nostra òrbita va diferent, no? Més de treball de xarxa, més treball en comú, més transparència, etc, etc, que clar, depèn de quin tamany se'ns escapa de les mans. És un tema que ens obsessiona molt, el tema del creixement. I vaig a comentar-vos dues coses. La primera, per exemple, el criteri que tenim nosaltres per acceptar una entitat que sigui sòcia de COP o no. Hi ha cooperatives que no hem acceptat que siguin sòcies de COP. I partim de dos principis, el que fan i el com ho fan. És a dir, l'activitat és important. L'activitat ha de ser una activitat d'interès social o com a mínim que no sigui clarament de no interès social. Pot ser neutre, us comentaré. I la segona és el com ho fan, que és el concepte del treball. Com estan organitzats? Exactament el mateix. Per tant, nosaltres podem tenir com a socis una cooperativa metal·lúrgica que treballi pel sector de l'automòbil, com tenim, que va ser una de les que es va transformar als anys 90, que és una meravella, però que fa peces de ferro, fa matriceria. Imagineu-vos, i pel sector de l'automòbil, diem, bueno, és neutre, no va contra, no atenta ni a l'ecologia, ni atenta, ni fa armes, ni etc etc. Però és que el com ho fa és superinteressant. Com ho ha fet? En aquests moments de crisi, els anys 70, d'aquests anys, perdó, dels últims 7 anys, han socialitzat el treball, no han acomiadat a ningú, cap eventual ni temporer. El que han fet és reduir o socialitzar, com deia, les hores de treball. Però, a més, el seu ventall salarial està molt per sota del mercat. A més, els seus excedents tenen uns excedents que socialitzen entre ells. Té una sèrie de connotacions, sobretot el del treball, que fa que sigui clarament positiva. Per tant, nosaltres l'acceptarem. I ara imagineu-vos al revés, una entitat que té com a finalitat la lluita contra el risc de l'exclusió social. Des del punt de vista social, una meravella, un 10. I després s'assabentes que els seus treballadors no estan donats d'alta, o que els tenen en negre, o que els exploten, un 0. Per tant, no l'acceptarem. Primer concepte, el què i el com. Molt important, no totes són iguals. I la segona reflexió, és la que preguntava, és la de la dimensió. Acollonits.
Nosaltres estem acollonits, estem creixent molt, ens fa por, perquè ens donem compte que el món cooperatiu no resol el tema de la dimensió. Quan les cooperatives fan grans, perden els seus principis, el que hem vist fins ara. Hem vist Jucurus Mondragón, Fagor és l'última, Eroski, que tots el coneixeu. Quan es creixa, es fa un creixement jeràrquic, es fa un creixement en el qual la participació es perd, i a mi, una de les coses que més em va frapar i m'ha fet rumiar més, és la següent. Quan van dir l'expedient de regulació de Fagor que anaven a tancar la fàbrica, la reacció dels socis cooperatius. Semblaven treballadors de qualsevol empresa. I deia, però si són socis, si són els propietaris, què ha passat que ha fallat? I semblava com qualsevol empresa metal·lúrgica que ens ha passat, que hem vist. Reivindicaven exactament igual, actuaven exactament igual, algú havia fallat, no eren socis cooperatius, la dimensió. I aquesta reflexió, i perdoneu-vos un minut més, a nosaltres ens ha fet pensar molt. Durant molt temps hem estat a Catalunya tancats, no ens atrevíem a créixer. Hi havia una corrent dins de casa nostra que deia no creixem. El que hem de fer és com les cèl·lules. Quan siguem d'una dimensió determinada, la partim, no sé com es diu allò del... Com? Això, no sé com es deia, i fem una altra cèl·lula. I dèiem, i això quin sentit té? La dimensió en si no és ni bona ni dolenta, és depèn de com es fa. I vam arribar a una conclusió que per als aconteixements, perquè com us deia abans, som molt pràctics i ens ve impulsat, ens ve condicionat per les pròpies respostes que hem de donar davant de la situació quan van vindre gent de l'economia social de l'Aragó i ens va plantejar que volíem fer un COP57 a l'Aragó. La primera resposta va ser, no ho sabem, no els hem dit així, els hem dit d'una altra forma, ui, ho tenim que rumiar, no en teníem ni idea de com fer-ho. El que teníem clar era un sistema, era un tema. No podem caure amb el mateix concepte que podríem dir que de creixement ortodoxa que hem après. No podem muntar una oficina a Saragossa. Primer, perquè no coneixem res de Saragossa. Segon, perquè es perdria el principi de la confiança, com us deia abans, la proximitat, etc. I anàvem a reproduir un esquema, una altra vegada, de jeràrquic. Els hem dit el contrari. Teixit social de Saragossa, munteu vosaltres a Saragossa. Munteu el COP de Saragossa, però no caiguem fent una cèl·lula. Ens posem només una condició. Volem un sol NIF. Volem anar junts. Hem d'anar junts. I ara, a partir d'aquí, comencem a treballar. Què hem decidit? Saragossa, l'Aragó, decideix quines entitats es fan socis de l'Aragó. Aragó decideix els préstecs de l'Aragó. Aragó gestiona tot el de l'Aragó. Però anem junts. Junts vol dir que tot l'esquema bàsic, tota la coherència, tot, hem d'anar junts. I acabo molt ràpid. A nivell figuratiu, hi ha dues coses o dos temes que ens van fer pensar molt de com fer-ho. La primera, de la gent d'Andalusia, que ens va constituir Andalusia, que la nostra força Andalusia ve del sindicat del SAT, que el coneixeu tots, és el nucli més fort del COP. Un dirigent d'Andalusia, dels jornalistes, ens va dir, Ramon, tens que meter-te una cosa en la cabeza. L'estructura de COP ha de caber en un taxi. Mireu, en un taxi. L'única resposta ràpida, si se'n va córrer ràpidament, és dir, de 5 o de 9 places. No se'n va córrer res més. Volguem dir, no burocratitzeu sota cap concepte, no creeu sota cap concepte organitzacions jeràrquiques. Han de ser molt horitzontals. I la segona és una reflexió molt divertida de l'edat mitjana. Els nobles, quan es reunien, entre ells deien una cosa molt divertida, que era el primus inter pares. Tots eren iguals, però hi havia un que era el primer entre tots iguals, que era el que una mica coordinava. La figura és molt maca, és el que estem fent al COP. La reflexió és que després del primus inter pares va vindre la monarquia absolutista, però bueno, aquest es va convertir en el rei absolut. La primera cosa a dir és que hi ha cooperatives que no hi ha cap cooperativista, i llavors estem fotuts, clar, no, la cosa no funciona. Jo, si voleu, ja que en som poquets, puc confessar que als anys 70, quan vaig començar a exercir d'advocat laboralista, en el despatx dèiem que això de la cooperativa era una autoexplotació dels treballadors dintre el sistema capitalista i, per tant, els fotíem fora del despatx. Els treballadors que portaven una lluita obrera, que tenien els collons de quedar-se a la fàbrica, els fotíem fora del despatx. Toma ja. Llavors, clar, això que diu Ramon, no hem sigut mai gent de filosofies i d'anar-te'n dalt al Monte Sinaí a pensar, sinó que la realitat se'ns va anar imposant. A finals dels 70 van haver una sèrie de lluites obreres molt fortes, entre ells
aquesta que ha citat ell, que és una cooperativa que es diu Molmàtric, abans es deia Talleres Alà, que la gent aconsegueix la fàbrica i la gent eren amics, i quan els diem que se tindrien que buscar abogat van dir, ni a hablar. Tu què has hecho? Perquè nosaltres mateixos, que no teníem forma de cooperativa, érem assemblearis, i clar, fotíem assemblea. Todos los que treballàvem junts, secretaris todos, principi no, principi fèiem una assemblea dels abogats, l'altra assemblea les secretaris, i un comitè d'enllaç. Després, al final, vam acabar tots a la mateixa assemblea. Però no teníem cap estructura. Jo era el titular del contracte administratiu, l'altre era el titular del compte bancari, l'altre era el titular del TCI, del TCU i del TC2 a la Seguretat Social. I no vegis aquest cada mes que tenia que firmar com a empresari, li agafava un serrampió. Jo per què tinc que firmar jo? I per què tinc que ser jo? I no teníem estructura, i necessitàvem una estructura, i li fotíem voltes. I al final la cooperativa, bum, se va imposar com la forma normal. Si som assemblearis, doncs això és una assemblea, doncs la cooperativa és assemblea i té que fer un consell rector, doncs ja està. I el consell rector serà l'equip de tècnics, inicialment. I així es va anar creant. Durant molts anys vam estar discutint si creixer des de dintre o creixer des de fora. Llavors, no volíem créixer, perquè sabíem això, que si creixíem perdíem autenticitat. I aleshores créixer des de fora, fracasso. Llavors la gent, els abogats que anaven, el 78 vaig anar a fotre una xerrada a la universitat i em van sortir 5 o 7, 7 nois i noies meravellosos aquí, més intel·ligents, més guapos, que volien fer un despatx com el nostre. I vam dir, em cago en la mar serena, això, els hem de fotre un cop de mà. Llavors tots els abogats arboralistes que érem d'aquesta tendència, podíem dir assembleària, autònoma, digui-li com vulguis, ja ens entenem, doncs vam dir, agafem-ne un cada un i els ensenyem i després els donem la possibilitat que s'estableixin ells com a bo i que muntin ells. Ja començàvem en aquells moments a parlar de cooperativa. Vam pactar que havien d'estar 3 anys com a màxim i els 3 anys els fotien fora, els tiraven al carrer. Se'n sortien, però hi havia un problema molt gros de relació entre nosaltres, que nosaltres érem així de grossos ja, entens? Ja érem 14 o 15 o 20, i clar, ells eren 1 o 2, 3, no hi havia manera de relacionar-nos amb un pla d'igualtat. Al final, com allò tampoc anava, vam dir, ei, s'acabó, pa dentro. I aquí ens va vindre el problema llavors, quan vam ser 100, hi havia un company que deia, no anem bé, anem malament, home, però si ara ja fa 2 anys que cobrem les 14 pagues, perquè algun any no havíem cobrat les 14 pagues, clar, cooperativista, doncs no lleguen, i o et menges el capital social, o tienes menos, com se diu allò, més treta, no tens salari, entens? Doncs per què ho dius això, que no anem bé? El Francesc Gallissà, que és un tio molt intuïtiu, no anem bé, collons, no anem bé, hem de canviar, però que hem de canviar, digues, jo no ho sé el què. Total, m'enrotllaria massa ara, va haver una assemblea a la Federació de Cooperatives i va venir un tio de Bilbao que es diu Alfonso Vázquez i allà va dir els que fan plans quinquenals són gilipolles o volen enganyar la gent, i nosaltres acabem de decidir de fer el segon o el tercer plan quinquenal nostre i havíem triat ja el que ens assessorava. Hòstia, este paio que ha dit ara aquí. Total, que ja teníem tot l'equip, 19 persones que fotrien l'estudi per al pan quinquenal i ja estava tot preparat. I van vindre a la cooperativa i diu allà un tio que diu que som gilipolles, ens volem enganyar, volem enganyar els altres. I això, per què, home? Diu, perquè el món està evolucionant a una velocitat tal que ningú sap com pot ser. No pot ser que dissenyem el món, s'han de buscar estructures. I això com se fa? Total, resumiendo, aquell tio va vindre, vam portar a Bilbao, ens va convèncer a tots i vam fotre unes sessions amb ell i ens va canviar l'estructura de la cooperativa. Llavors, la decisió de moltes qüestions va passar a les àrees de treball i vam diluir el teòric poder que tenia l'assemblea entre les àrees de treball. Les àrees de treball decideixen a qui contracten, les àrees de treball se reuneixen així mirant-se la careta els uns dels altres, te pujo el sou, te'l mantinc, te'l pujo més, te'l pujo menys, perquè t'estàs esforçant molt, i no hi ha un consell rector que no sé què. És cosa important. Volen comprar un telèfon, volen comprar un ordenador, volen comprar un programa, t'apanyaràs a final d'any, has de donar comptes a l'Assemblea General de tot. Hi ha uns criteris,
salari màxim 2,5, salari mínim 1, quan ja has arribat a soci, etcètera, etcètera. Vull dir que és necessari buscar, cada cooperativa té que buscar les seves formes de diluir, podríem dir, el poder, d'exercir el poder i de fer això que se'n diu, algú que en dic, el factor A, que és el factor de l'autonomia i l'autogestió. Llavors, ja quan parlo d'aquestes coses, jo dic que el factor A no s'acaba aquí, que hi ha un factor A que és, per mi, el més important i és el que caracteritza moltes de les cooperatives aquestes d'èxit, que és el factor de l'amistat i, per què no, de l'amor. Continuem amb l'A. Si no hi ha amistat i amor entre la gent que vol fotre la cooperativa, no funcionarà. De manera que jo era una sistemàtica que tenia quan venien els treballadors i em preguntaven que no sé què, si, ei, hi ha bon rotllo entre vosaltres? Sí? Si us donessin la cooperativa, a l'empresa us la quedaríeu? Sí, doncs hi ha possibilitats. No ens la quedaríem ni regalada, podríem dir, ni sense deutes. Pues no cal que parlem, vull dir, a la guerra per aconseguir indemnitzacions. No teniu bon rotllo, o arregleu el mal rotllo ja ara, no sé com se fa això, però és necessari per tindre un bon rotllo i una bona amistat o estimació entre la gent, perquè som sers humans que em penso que aquest aspecte íntim, personal, també és necessari cuidar-lo i això no ve així, això s'ha de cuidar i es pot fer. I a nivell sindical me penso que passa igual. Hi ha una cosa que amb els models que parlaves tu de la de Mondragón o altres, no? Que pel seu tamany o per la seva manera de funcionar són les que a vegades, o d'una manera recurrent, quan parlem de cooperativisme, des de la gent que assisteix a la xerrada se'ns interpel·la dient, hòstia, però això és cooperativisme? Vale. Jo penso que hi ha un aspecte molt important amb el cooperativisme i és que jo us he dit que hem assumit el repte de generar l'alternativa en el context capitalista, o sigui, estem en fricció. Estar en fricció vol dir que nosaltres tenim que competir en un mercat, com deia el Xavi, en el que tenim que donar un producte del mateix valor, en el sentit de valor d'ús, de que sigui útil, que sigui vendible, i nosaltres d'alguna manera ens hem de diferenciar, no perquè anem més de penjats i com som alternatius entreguem les comandes més tard i les factures no les fem bé. Ho tenim que fer tot bé, però a més amb el nostre producte, amb el nostre servei, tenim que transportar la nostra filosofia. I això és importantíssim perquè jo sempre dic que una part del màrqueting de les cooperatives és la seva filosofia. Ho hem de presentar com un valor, però sempre no com una justificació de la nostra ineficàcia, sinó acompanyant la màxima eficàcia. Això és la primera qüestió. Però per aconseguir això és imprescindible, i és una cosa que a grans cooperatives ha passat, és que ha d'haver-hi una formació interna continuada, no solament en qüestions tècniques per ser els millors fent matriceria, sinó que ha d'haver-hi una formació continuada en el sentit de valors, en el sentit societari i en el sentit polític. Si no som conscients de que tenim aquest gran repte de que estem exemplaritzant el que podria ser una societat funcionant econòmicament, en aquest cas d'una altra manera, estem no solament posant en risc el fet de que se'ns caigui a nosaltres el nostre muntatge, el dels cooperativistes, sinó que per cada cooperativa que cau, d'alguna manera, li estem posant difícil a la cooperativa que vingui darrere, perquè no ens tenen molta amistat. Perquè quan passa alguna cosa en el món del cooperativisme es parla durant mesos. Quan cauen empreses capitalistes formen part de l'estadística i ningú se n'entera. Per tant, hem de ser molt conscients de que aquesta necessitat de formació continuada de l'estructura societària de la cooperativa ha de ser permanent, perquè no es tracta solament de fer un bon producte, es tracta també de transportar aquesta alternativa i compartir-la continuadament. Perquè quan arriben situacions de crisi i nosaltres defensem que som d'alguna manera una estructura que és més plàstica, més adaptable, perquè la democràcia interna ens permet regular l'adversitat d'una manera positiva, si no hem fet aquesta formació, passa el que deia el Ramon. Els socis de la cooperativa Mondragón actuen com treballadors davant de l'adversitat. Per què? Perquè jo estic convençut de que dintre de l'estructura de la Corporació Cooperativa Mondragón, aquesta fricció amb el sistema capitalista els va orientar més a l'eficiència, alineada amb l'eficiència que entén el capital, i van deixar de banda els principis cooperatius i la construcció de l'alternativa. I llavors passa el que passa. Per això és molt important que quan s'assumeix el repte del cooperativisme és assumir la formació continuada, però no solament en el sentit tècnic, sinó també en el sentit de la filosofia cooperativa. I després, també una qüestió important,
les coses que construïm nosaltres, i és una mica el que deia el Ramon respecte al COP, han de ser estructures replicables. O sigui, que no siguin confuses, que no siguin manques de visualització externa, que no siguin comprensibles. Han de ser replicables i, evidentment, tenim una tradició molt llarga de que abans de començar a créixer com un gran monstre, creixem en xarxa. El federalisme, la cooperació, les cooperatives de segon grau són estructures que ens permeten créixer sense arribar a ser una gran indústria, que també s'hauria de parlar molt. La gran indústria, dintre d'un temps, molts productes que nosaltres estem consumint no els podrem consumir, entre altres coses, perquè el cost energètic no permetrà que ens arribin de la Xina segons quines coses. Comencem a tindre en compte. En un programa l'altre dia parlàvem, i aquesta és una qüestió que des de la xarxa d'economia solidària i des de les cooperatives ho tenim clar, i és que si tot el planeta visqués com vivim a Europa, necessitaríem un planeta i mig. Si el model al que anéssim fos que tot el planeta visqués a nivell energètic i de consum com mouen, com viuen als Estats Units, serien 6 planetes. Per tant, tenim el que tenim i hi haurà un sistema de regulació que farà que la nostra alternativa comenci a ser més eficient i la seva menys. Però per això la tenim que construir, la tenim que tindre clara. Si deixeu, que aprofito. No, jo se m'ha oblidat abans, quan es parlava de l'experiència dels 150 anys, no sé com l'ha comptat aquí a Ferran, però jo 23, jo només porto 23 anys. No, però jo volia, jo com venia una miqueta com lo de Xes, pues no ho he explicat, no? Ara me canvio de barret de Xes, i bueno, mi origen cooperativista és la cooperativa Trèbol, ¿vale? És un origen sindical, de lluita sindical claríssima. El primer local que té és el local de aquella època, la CGT s'escrivia con N, que es deia, no? I estava al Bolle de Llúria. Per tant, primer, jo dic com a eina, es va aprofitar un local sindical que no s'utilitzava pels matins, per local, pas el primer, bueno, el segon local de la cooperativa, per tant sí que pot haver eines de vincles interessants, ¿vale? Va servir, i després, a part de que gràcies per la infraestructura i que va ser uns moments que va poder tirar endavant durant uns mesos, jo penso que també era una eina que anava bé com a autodefensa del sector, i ens ajudava mútuament en aquell cas, ¿no? El cooperativisme i el sindicalisme. Era superdiferent de dir, tenien com a decisió de que la llista d'espera, en aquella època havia llista d'espera i tot per anar a treballar, com ara, no? I llavors la gent era una miqueta, els primers que entraven a treballar a Trèbol eren els que havien tingut o havien demostrat una lluita sindical. Això era una manera d'incentivar, aquí per objectius, no? Tu te carregues tantes empreses i es denuncies a tants i no sé què, i endavant. Ens anava de conya com a cooperativa en el sentit de que aquests clients se recuperaven a nivell comercial com a clients de Trèbol, no? En aquest sentit, perquè estaven més fidelitzats, més que l'empresa que li donava igual, sinó per el bon tracte que li podia haver donat el treballador en qüestió, no? A part que ens anava bé perquè l'aprenentatge de la cooperativa, diguem-ho, lo anava pagant les empreses convencionals, no? Quan venien la gent a treballar, no, tu ves a treballar amb aquella, que hi ha que liar-la, i després torna. Quan ja vens après i ja te sabes on estan les adreces de la ciutat. O sigui, que ens anava bé per una banda en aquest cas, i després l'altra banda era també de, hòstia, la força que donava al poder reivindicar amb veu alta i poder, no simplement per tenir drets sindicals legals, no? Sinó que darrere, si tu te quedaves t'acomiadaven, o sigui, per una lluita o per no una lluita, el poder entrar a treballar en unes condicions dignes dintre de totes les contradiccions i tots els problemes i tal i qual, això dona una força bestial, això dona una potencialitat que jo penso que no està aprofitada, el mateix que va haver aquella època, perquè com era l'origen era d'allà, la cantera dels primers venien del sindicat. En aquest cas jo penso que és una cosa que està molt poc aprofitada, no? En aquest sentit, en sectors o no estratègics, fer les combinacions d'aquesta de la reivindicació con el suport, no? En aquest sentit serà de les portes giratòries, però en un altre sentit, no de les grans empreses, però sí que pot ser alguna sèrie de combinacions, no? A part de demostrar que hi ha alternatives també en el sector, i la prova és de que jo penso que en aquests moments Trèbol, que jo no estic ara, però continua funcionant, estem parlant de, no me'n recordo, de 30 i pico anys, que pot ser de les empreses de ganes en el sector, perquè totes s'han transformat, etcètera,
el demostrar que pots funcionar de una manera diferente también ayuda en el sector y aparte también como hay una de autodefensa que yo pienso que hay que tenerlo en cuenta. No? Si eso lo juntem en prácticas que en temps cuando había potencia a nivel sindical, cuando hablaba el FEBAN, pues yo que sé, conceptos como el label sindical, la censura roja, la censura vermella, todo eso combinado, yo pienso que una otra cosa en sanidad. No, yo voy, yo que ya que estoy haciendo un congrés, o no va a hacer el congrés dentro de un mes, yo creo que los elementos que hauríem de reflexionar son los que os diré ahora. No tengo las soluciones, lo que os diré ahora. Abans os he comentado que en aquests moments hem de fer un pas al meu entendre, al nostre entendre, que és el que estem preparant durant un any, ho prepararem, que és passar d'una situació molt més passiva o de lluit o de com diem, de resistència a una situació molt més activa i de començar a construir. Llavors, jo coses que crec importants i no tenim la solució, per això us ho dic, perquè també rumieu que estan passant en aquests moments. Com actuarem o com hem d'actuar a partir d'ara amb un desmuntatge de l'estat del benestar, de tot el tema de serveis, de tot el tema del que s'ha aconseguit durant molts anys. Aleshores, aquí hi ha una sèrie d'aspectes que us volia comentar, de dir, igual que hem sigut capaços d'elaborar una alternativa, al meu entendre, petita o gran, però que pedagògicament podem explicar i que podem demostrar que es pot fer diferent amb el tema financer, el tema de l'habitatge és un tema molt important que haurem de trobar una sortida. No pot continuar. Ahir, per exemple, fa 15 dies, una emprenyada quan l'Ajuntament de Barcelona ha vengut, perquè no hi ha hagut cap més proposta, edificis sencers de protecció oficial, perquè diu la llei, a més, a un fons americà com és Goldman Sachs, s'acaben de vendre, 100 i pico de vivendes, a una tercera part del que havien costat, i no hi ha hagut una reacció per part de la societat de dir, dins d'economia de mercat, la comprem nosaltres, coses d'aquest tipus. Hem de començar a reflexionar sobre el que està passant amb tot el tema dels serveis socials o els serveis a les persones, els contractes dels ajuntaments, que són contractes que a mi em fan molta gràcia, perquè diu, traiem un nou contracte, estem contra el dèficit, 20% menys, es va a la baixa, puta mare. Què vol dir després? Que el que guanya ha de subrogar el personal i ho té claríssim. O cobren un 20% menys les persones o els acomiaden per drets, per una cosa objectiva. I s'ha acabat el problema. A veure, davant d'això hem de donar una reacció. Això és construir. Hem de donar una resposta davant d'aquests temes. O temes del tema de la banca, que és el que més nosaltres dominem, el que està passant ara, que la reacció dels sectors més alternatius, incloïts sindicats i tal, és tornar a demanar a la banca pública. I dic tornar a demanar. Què vol dir banca pública? Si banca pública vol dir en mans de les institucions públiques, ho tenim negre. Hem de buscar una alternativa. D'aquests en podria dir-vos molt més. Per què us ho dic? Perquè crec que en aquests moments el que hi ha de començar és a construir, vol dir no sols, tornem a lo de fa 100 anys enrere, com es trobaven diferents sectors amb qüestions d'alternatives, i ja que esteu davant d'un congrés, crec que és molt important que us comencem a plantejar que el sindicalisme sol no és viable, hi ha que fer més coses. No, bueno, no sé si ho he dit bé. Jo, si no recordo malament, i li demano al Xavi que miri les actes que deuen haver del 2003, de les primeres actes, la CGT és sòcia fundadora de la CES. Menda Lerenda creu que això va ser així. Després, com érem una entitat molt petiteta i no encara érem un embrió i no creixíem i no teníem cap estructura, jo penso que les relacions se van anar diluint. Fa relativament poc vam tornar a festejar i estar molt apropet. I el Xavi i jo vam estar parlant amb l'Àngel i va estar molt a prop. I avui m'he enterat que no sou socis de la GES. I jo penso que si esteu davant d'un congrés, doncs hi hauríeu que fer una instància per demanar l'accés oficial de forma que la relació sigui més fluida i no tingui que ser per la exmilitància del Xavi que les conductes arribin al puesto i tingui que ser més fàcil, res més. A part d'invitar tothom que pot ser soci personal. Poder, per acabar l'acte i amb l'agraïment absolut a tots vosaltres quatre i els que ens heu escoltat, però vosaltres quatre que ens heu il·lustrat i, a més, a veure com a... Evidentment, m'agradaria respondre a les últimes paraules del Josep Lluís. L'organització, la CGT, doncs ja no és una organització de quatre
de quatre amics o de quatre militants que sempre ens reuníem i que sempre d'allò. I estàvem junts a Llúria amb el Xavi Palos, que hem coincidit durant molt de temps, amb l'Àngel Bosquet, el nostre secretari general actualment, i a més que fa molts anys que ja és soci de la XES, ell particularment, i a més, sinó que hi ha hagut molta col·laboració i molta voluntat. El que passa és que a l'engrandir-nos com a sindicat, les diferents opcions i les diferents opinions no han permès una continuïtat, perquè enteníem també que ser socis de la XES hauria de ser també amb una implicació de la gent, a participar directament amb la XES. I allà on no pots arribar-hi, doncs fes un pas endarrere i fes un pas d'acompanyament i no d'implicar-la, perquè malauradament la feina que tenim en el món sindical i dintre de la CGT, que tots treballem, tots som assalariats d'una empresa i a més dediquem les hores sindicals i les que no són sindicals, les particulars, a la militància activa, ens treu, bueno, ens ocupa les 24 hores del dia. Jo voldria acabar la xerrada pensant en que, bueno, la CGT com a sindicat que rep i que viu de la història de la CNT, la gloriosa CNT dels anys 30, que va crear fent revolució, creava qüestions, no destruïa perquè sí, sinó que creava xarxa i creava societat. Una de les coses que a mi m'han arribat i m'ha arribat per cultura anarcosindicalista, que jo li dic, és de que per sobre de tot el sindicalista tenia que ser un dels millors treballadors que hi havia a la fàbrica i un dels millors exemples de treballador que hi havia a la fàbrica per poder, en qualsevol moment que fes falta, tirar endavant la fàbrica, perquè de la fàbrica es menjava, de la fàbrica es vivia, de la fàbrica s'ajudaven uns als altres. En la fàbrica es feia aquest acompanyament, aquesta cooperació, aquesta amistat de quants grups corals, quantes associacions d'esbarjo, quantes històries no s'han creat dintre de les fàbriques? Moltíssimes. Per tant, el treball era el nexe d'unió de moltes persones, de molts homes i dones que creien en que entre uns amb els altres, ajudant-se uns als altres, podien canviar la societat i la van intentar canviar. Evidentment, això, com bé han dit en Ferran altres vegades, som l'enemic. Estructurar això, som l'enemic del capitalisme, que avui en dia és qui té més força i qui té més eines. I per això ens destruiran o voldran destruir aquesta manera de fer. Però nosaltres, home, ja portem molts anys i seguirem aquí. Muntarem eines, ens donarem eines, mirarem maneres de tancar i de trencar aquesta relació capitalista. Hem de pensar en que el món, com bé diu el Ferran i els altres han apuntat així, el creixement per al creixement és absolutament inviable. O repartim el que hi ha o ens n'anem tots al traste. I per tant, aquesta feina ingent d'intentar canviar els paràmetres del que és el que necessitem i què és el que volem i a què és el que aspirem, l'hem de fer entre tots i l'hem de construir entre tots. Jo, per acabar, penso que tenim en aquest congrés que ara celebrarem aquí, que periòdicament hem de celebrar cada 4 anys i que renovem els òrgans de gestió, no de direcció, els òrgans de gestió de la nostra organització, ens donarà peu una vegada més, doncs, a tot el decàleg reivindicatiu i a tot el decàleg ja no tan tradicional, sinó a una nova manera de posar-nos davant de totes aquestes agressions, des de l'ajuntar-nos defensant lo públic, allò que ens serveix a tots i per tots, i creat des de tots, que és molt important defensar tota aquesta sanitat pública que hem tingut i que no tenim que perdre, tots els abastaments i els subministraments que tenim d'educació i de la justícia, i a més no la podem perdre i tenim que donar-nos les eines perquè col·lectivament puguem anar defenent. I en el món laboral, amb la pèrdua aquesta de feines, una de les eines que tenim
es tranquilamente dir, escolti'm, si no fa falta vostè, senyor empresari, ja sabem fer anar l'empresa. L'empresa sí que la necessitem, però l'empresari no ens fa falta. L'empresa, tirar endavant, fer els productes perquè els altres companys la necessitin, ho sabem fer nosaltres, no ho fan els empresaris. Això en el moment en què ho tinguem clar i que siguem prou coneixedors de que això ho podem fer d'aquesta manera, en tindrem prou. I és tal la animadversació que té en els estaments polítics i el capital avui en dia a que una empresa amb expedient de regulació d'ocupació passi a mans dels treballadors, de que hem viscut clarament davant de una provocació d'un ERO, dir-li a l'empresari, i això ha passat a Igualada, dir-li a l'empresari, marxi, ja em quedo jo a la fàbrica, automàticament ha canviat, ha retirat l'ERO i ha assumit les condicions que li demanaven els empresaris. Sí, això ha passat, tranquil·lament. Doncs, bueno, doncs aquest és el camí, d'acord? Jo us agraeixo la vostra presència i la nostra companyia.